Hola, soc Ricard Garreta de la Fundació Catalunya Estat. Parlarem una mica del boicot, del possible boicot d'Espanya a Catalunya. Com tots sabeu, la Fundació Catalunya Estat fa presentació de llibres que estan al redor dels nostres pensaments i al redor de les nostres idees cap a la independència, i com també molts sabeu, hem presentat el llibre de Sense Espanya, el balanç econòmic de la independència. El dèficit fiscal que tenim és tan elevat que qualsevol boicot espanyol que es calcula que pot arribar a un 4% del nostre PIB significaria només que nosaltres encara tindríem en positiu un 5%. Amb la qual cosa, quina pons ha de fer el boicot? Els economistes Ginjoan i Quadras amb aquest llibre ho exposen i us recomanem que els pugueu llegir tranquil·lament. Un boicot molt dur, com he explicat abans, seria d'un impacte màxim del 4%. Però a canvi que tenim per la independència? Tenim uns efectes positius molt importants. Tenim uns efectes positius de rellançament de la nació. Tenim uns efectes positius de nou funcionariat. Tenim molts efectes positius que, més que solventar aquest boicot, ens tirarien i empenyarien endavant al nostre país. Espanya ens compra perquè som catalans o ens compra només el que no pot comprar el resto d'Espanya? Vull dir que el boicot ja el tenim mig descomptat, a dia d'avui. No parlem d'un futur. Penseu que el 90% a l'any 84, el 86, el 90% de lo produït a Catalunya s'exportava a Espanya. A dia d'avui ja ho tenim que dividir en 3 terços. Un terç és Espanya, un terç és Catalunya i un altre terç és el resto del món.